Després de la reobertura dels museus de Banyoles, el passat 9 de juny, a poc, la resta d'antenes culturals que depenen dels museus han anat reprenent l'activitat. Aquest cap de setmana, el Parc Neolític de la Draga tornarà a obrir la porta a les visites guiades. Diumenge 5 de juliol, a 11:45 del matí, es farà la primera de les tres visites que es faran aquest mes. Durant la visita es veuran les reconstruccions de les cabanes prehistòriques i s'explicarà el dia a dia dels pagesos i ramaders neolítics, què menjaven, què caçaven, quins estris i eines utilitzaven, entre d'altres qüestions. A banda d'aquest diumenge, la visita es repetirà també el dissabte dia 11 i el diumenge dia 19, sempre a 11:45 del matí. Per participar cal fer una reserva prèvia al Museu Arqueològic. El preu de la visita és de 4 euros per persona. Els majors de 65 anys tindran un descompte i l'entrada els costarà 2,50 euros i els menors de 6 anys podran entrar gratuïtament. A més, el dia 25 de juliol es farà l'activitat Avui fem de neolítics, en la que, a més, es podrà posar en pràctica alguna de les activitats que feien els neolítics. Pel que fa a la resta de jaciments, la Vila Romana de Vilauba farà una jornada de portes obertes dijous vinent a les 4 de la tarda per conèixer les últimes troballes del jaciment explicades pels arqueòlegs que han estat treballant aquest any. El dissabte dia 11, també Vilauba, es farà una visita guiada acompanyada amb l'experiència en tres dimensions per veure in situ com era la vila quan estava habitada durant el període romà.